Que en 15 minuts aproximadament ja tindrem el veredicte. Si no passa res, s'està seguint complicat, però el jurat diu que en 10-15 minuts podrien ja començar l'acte i en mitja hora com a molt tindrem tot l'acte conclús. Mentre va, Emilio Gálvez. Pensava que estaria ficant, digues, estarà ficant una taula o alguna cosa. Aquest és un dels presidents que curra, eh? Que curra. També, com no, un xaval jove que us assegure, perquè jo coincidís que l'he per molts llocs, per tots els racons de València i fora d'ella, Lluís, de ser el vostre alcalde pedani. Ignacio Alexandre. I per a completar, les tres autoritats que estaven així per entregar els calderos i els premis, com no, l'home que és sinònim del Palmar, que si Ignacio està orgullós, bueno, Vicent és que ja farda directament de ser del Palmar. Un fort aplaudiment per a tot un cavaller que de veres vos diu en el cor allà on va. Vicent Alexandre, regidor de pedanies de l'Ajuntament de València. Bravo, Vicent Alexandre. I ara demane a Cova, una companya dels mitjans de comunicació, que m'ajude perquè anem a passar a aquesta part emotiva que es deia al principi de l'entrega d'aquest caldero. Vaig a treure la llista, llarga llista, de participants, per si algú se me passa, i ara n'estic puntejant. Així que comencem, per favor, els restaurants que han participat, que estiguen pendents, perquè ara tots ells van a tindre aquest agraïment, aquest detall de participació. És Picanterra! Bravo! I no solo jo, de tot l'escenari. Aquí están el chis de Cullera. Ay,
que vayan preparándose representantes de El Sequer de Tonica. Estàveu esperant el guanyador d'esta quinquena edició del concurs de Vida del Palmar ha sigut per Cañas i Barro. Bueno, lo que li faltava avui a Francisco.